L'esquiador de muntanya Pau Coll de l'Esquí Club Camprodon defensarà el lideratge de la Copa Catalana de Curses Verticals de FGC en la segona de les tres proves que conformen la competició catalana d'aquest 2018. Això serà a finals de desembre a Vall de Núria. L'esportista local va ser el més ràpid en l'edició d'enguany de l'Isar Attack Eskimo Cronobiter, que obria la temporada de proves d'esquí de muntanya a Catalunya i també aquesta competició. Ho va fer amb un temps de 23 minuts i 32 segons, per davant de Jordi Alís i David Prades. Una cronoescalada organitzada per l'Esquí Club Camprodon. Hi han hagut 51 participants i el recorregut era una pujada des de la base de l'estació a dalt a la cafeteria de les Marmotes i on es comptabilitza el temps només de la pujada. És una cronoescalada que això a principi de temporada són les proves que hi ha més acceptació per començar a fer un test del que és la temporada. I enguany ja estem contents perquè hi ha hagut molta neu, avui fa un dia bastant bo, i també destacar doncs, que és la primera cursa que es fa a la península d'esquí de muntanya, i sempre mirem de ser els matiners i a vegades hem de plaçar per falta de neu o per mal temps aquesta època, però bueno, aquest any hem tingut sort i s'ha pogut gaudir d'un bon dia. Maria Illa es va proclamar guanyadora en categoria femenina amb una marca de 31 minuts i 9 segons. El podi el van completar Arola Bisquert i Cèlia Espinós. En total, el recorregut va cobrir 2,7 quilòmetres amb 600 metres de desnivell positiu amb participació de diverses categories, des d'infantils fins a màsters.